Tres convidats avui. Ho farem amb l'Albert Martín, que és secretari de la secció sindical de la UGT, del Centre Penitenciari de Ponent. Albert Martín, benvingut i gràcies. Bona tarda. Un plaer que siguis aquí entre nosaltres. També ens acompanya el Modesto Berciano, el representant del sindicat CESIP. Modesto, benvingut també, gràcies. Gràcies a vosaltres, bona nit. Un plaer que siguis aquí. I finalment saludem, perquè el tenim a través de videoconferència, el Jordi Uceda, que és el responsable de la secció de presons del Sindicat de Comissions Obreres del Centre Penitenciari de Ponent. Jordi Uceda, benvingut també, gràcies per acompanyar-nos. Bones, gràcies a vosaltres. Un plaer. Mirarem aviam si el podem escoltar una miqueta més fort aquí a plató. Com dèiem, aquesta és una qüestió que centrarà bona part del nostre temps en el debat dels dijous d'aquí de la Diari. Comencem i ho fem precisament parlant d'aquesta manifestació a Madrid. Si em permeteu, li preguntarem en primer lloc al Jordi Uceda, que ha estat físicament allà, encara que vosaltres teniu molt bona informació de primera mà del que allí ha succeït, però que ens expliqui el Jordi Uceda com ha anat la manifestació de Madrid. Avui hi havia centenars de, no sé si dir milers també, de persones en aquesta manifestació. Se sap més o menys quanta gent hi ha participat en aquestes manifestacions? Sí, segons Robert, comenten que sobre els 5.000 funcionaris de Catalunya i de tot Espanya. Sobre els 5.000 funcionaris d'arreu de l'Estat i també de Catalunya, dius, oi? Sí, d'aquí a Catalunya han sortit 300 en autobusos així, i després han sortit gent que ha anat amb tren, han anat amb els seus propis cotxes, i 400, 500 funcionaris, si no pot ser més. Sentim una música de fons, suposo que és del lloc on estàs en aquests moments, no? Que hi ha una mica de so ambient a la pròpia sala. Bueno, mirarem aviam si la poden afluixar una mica. Ha estat tot un èxit, perquè, clar, aconseguir... Perquè des de Lleida, per exemple, quanta gent hi ha anat des de Lleida? Clar, hem de pensar que a Lleida hi ha molts funcionaris que és de Lleida però que treballa amb altres centres. Llavors també, com era la part més propera, diguéssim, cap a la Societat de Madrid, sí que han sortit 5 autobusos amb uns 60 persones a l'autobús. Això és gairebé de tota Catalunya, i jo calculo que de Lleida veurà 300 persones que no són tots del centre penitenciari de Ponent. Bueno, vosaltres suposo que us han fet arribar també dades dels vostres companys de la manifestació que hi ha hagut en el dia d'avui a Madrid. Com la qualificaríeu des de la UGT? Pues, home, un èxit dels nostres companys que han estat allà demanant millores en les nostres condicions laborals, sobretot a nivell de seguretat, i bueno, agrair-los aquest esforç que han fet. Perquè és la primera vegada que es fa una manifestació d'aquestes característiques. És a dir, a Lleida se n'havia fet, us heu manifestat a les portes del centre penitenciari, hi ha hagut també altres tipus de concentracions. A Barcelona crec que també s'han fet algunes manifestacions. La primera vegada que es fa a Madrid conjuntament amb la resta de companys de la resta de l'Estat, i vaja, suposo que el vostre crit s'haurà escoltat en el dia d'avui, perquè, clar, vosaltres depeneu del Departament de Justícia de la Generalitat de Catalunya, no? Per què s'ha volgut anar a Madrid a aixecar la veu? Perquè tenen els mateixos problemes o semblants als nostres, i perquè al final estem dins del mateix estat, amb les mateixes legislacions, lleis, i són companys igual, no? I molts interns que passen per Catalunya també es mouen per la resta d'Espanya, i al final estem connectats, no?, entre policies i entre companys. I bueno, l'important era això, reclamar aquesta responsabilitat sobre la mort de la nostra companya, Núria. Molt bé. Modesto, què et diuen els teus companys que han anat a Madrid en el dia d'avui? Portes una samarreta molt xula, eh? Aviam, ensenya-la una mica a càmera, a veure si es pot veure, perquè tots som Núria, aquest és l'eslògan que s'ha convertit com una mica el crit entre tots els funcionaris de presons d'aquí de Catalunya. I després, pel que m'expliquen de la manifestació a Madrid, ha sigut un èxit. Perquè, has de pensar que nosaltres treballem a torns i no pot anar tothom. Tothom que li hagués agradat anar-hi, no? Per exemple, avui treballa tot el personal de tractament, treballa en condicions normals, treballa del personal de vigilància, n'hi ha grups que treballen tots, sigui per el matí o sigui per la tarda, perquè pensa que van sortir ahir a la nit. És un èxit, i després el fet que s'hagin anat a Madrid és perquè compartim legislació.
La llei orgànica general penitenciària i el reglament penitenciari són d'aplicació a la resta de l'Estat i també aquí a Catalunya. I, curiosament, estem units per aquesta petició, per aquest clam que ja és generalitzat d'aconseguir més seguretat als centres penitenciaris i especialment estem units pel tema d'aconseguir ser agents de l'autoritat. És a dir, que el problema no és un problema únic i exclusiu de Catalunya, sinó que és un problema que s'estén a la resta de centres penitenciaris d'arreu de l'Estat, pel que fa, en aquest cas, a les pròpies normatives, al fet que els funcionaris de presons no sou agents de l'autoritat i això, evidentment, està comportant una sèrie de problemes que ja fa molts anys que s'arrosseguen, perquè a mi m'agradaria, si us sembla, fer una mica de cronologia de tot plegat, de per què hem arribat a on estem avui. És a dir, mai s'havia vist els sindicats i en aquest cas els funcionaris de presons sortint al carrer, protestant dia sí, dia també i amb la contundència que ho esteu fent en aquests moments i els vostres motius deveu tenir, no? Però quan comença una mica tota aquesta història? Comencem per tu, Modesto, i continuarem amb... Això ve de lluny. El problema de les agressions i el problema de la falta de seguretat ve de lluny. Però jo situaria sobretot des del 2015, no perquè sigui un any especial on va augmentar molt les agressions, sinó simplement perquè des del 2015 el Departament de Justícia ens facilita les dades d'agressions que tenen lloc als centres penitenciaris de Catalunya. Des del 2015 cap aquí l'augment és absolutament disparatat, o sigui, és un augment de més del 300%. I en el cas, per exemple, el darrer any que tenim computat, que és el 2023, se van computar, són dades del propi departament, 1.149 agressions, intents, etc., en diferent grau, i d'aquestes 1.149, 113 corresponen 114 al centre penitenciari de Ponent. No són fets aïllats, és un augment progressiu i en alguns períodes ha estat exponencial i, evidentment, això s'ha d'aturar, però de la forma que sigui, s'ha d'aturar. Per què aquest augment tan gran? Parlaves d'un 300%, Sí. Per què aquest augment tan gran? No sé, podeu anar intervenint tots dos i podeu anar parlant. Amb el Jordi mirarem de millorar la seva comunicació, perquè heu vist que hi havia molt de soroll, d'ambient, i aviam si podem millorar aquesta situació, no? Està clar que han de millorar les mesures de seguretat, han de millorar aquestes mesures i quan diem que tots són Núria, en aquest moment, és perquè les mesures de seguretat han de servir per a tots els treballadors. Aquest 300%, els que feia referència al model, com és que es passa d'un nombre determinat d'agressions a que s'augmenti un 300%? La política penitenciària que portem, el buenisme, entre cometes, que diríem que sembla que tot val per qualsevol intern, en qualsevol moment, en qualsevol unitat, i potser hem de començar a veure que hi ha diferents perfils d'interns i diferents tipus de delictes i que per suposat hem de treballar per la reinserció a la societat dels interns, però que hi ha alguns perfils que no es pot treballar, i més amb les condicions que tenim en Ponent, que tenim unes condicions de la presó molt deplorables. L'intern ha agafat una mica, o alguns determinats interns s'estan aprofitant... S'estan aprenent com va el sistema penitenciari. I s'estan aprofitant precisament d'aquesta qüestió, és a dir, molts drets i pocs deures, perquè ens entenguem, no? Seria així? Modesto, a veure, la teva opinió. Sí, els factors que influeixen en aquest augment d'agressions no són únics, però jo posaria el foc sobretot en la política penitenciària que porta a terme el Departament de Justícia de la Generalitat i, d'altra banda, la conseqüència d'aquesta política, que és la pèrdua d'autoritat. O sigui, si no som capaços de recuperar el principi d'autoritat, als centres penitenciaris no tenim res a fer. Perquè sí és cert que falta personal, sí és cert que falten mitjans, sí és cert que falta més personal de tractament, més personal de vigilància, però la clau per mi, i crec que per la majoria del col·lectiu, és recuperar el principi d'autoritat. Perquè, a més, la legislació és especialment clara en aquest sentit. O sigui, la finalitat de les institucions penitenciàries, ho diu la llei orgànica general i el reglament, diu, és aconseguir una convivència ordenada. I a partir d'aquí tu pots implementar la resta, és a dir, reeducació i reinserció. Què vol dir un principi d'autoritat? Què significa un principi d'autoritat? Ho dic perquè la gent
ho sàpigui i ho entengui, perquè, clar, això suposa que, evidentment, aquell intern que per qualsevol motiu no fa cas omís a moltes de les ordres que se li poden donar, clar, ara no rep potser cap sanció. Potser si fóssiu, si tinguéssiu aquest principi d'autoritat, potser canviaria la situació, no? Ho dic perquè és important explicar què és el principi d'autoritat. Sí, la modificació legislativa de ser agents de l'autoritat ja ajudaria molt, perquè automàticament les agressions als funcionaris automàticament tenen una resposta a nivell penal que és la que ens mereixem. Correcte. Perquè te trobes gent que els sanitaris i els mestres a les presons són agents d'autoritat i nosaltres, que som els que vigilem, no són agents de l'autoritat. Aquesta paradoxa. És molt paradoxal això que acabes de dir. És a dir, aviam si ho pots tornar a repetir. És a dir, els professors... Sí, i els sanitaris... I els sanitaris estan considerats agents de l'autoritat? En l'exercici dels seus càrrecs. D'acord. I la resta de funcionaris que esteu treballant a la presó, no? Pues no, una hòstia a un funcionari de presons i a un sanitari té un preu diferent, que és una cosa que és paradoxal precisament per això, i sembla ser que ja està bastant encaminat perquè el Partit Popular i el PSOE sembla ser que estan d'acord en modificar el famós article 80 de la Llei Orgànica General Penitenciària per atorgar-nos aquest principi d'autoritat. És que no té sentit que uns ho tinguin i els altres no, treballant al mateix lloc. Bueno, no treballant al mateix lloc, és a dir, uns estan treballant allí i els altres el que venen és a fer les classes o venen a curar o a fer les seves pràctiques mèdiques, doncs. Això d'una banda. I després el que jo comentava, tenir aquesta autoritat, que ja ens dona la llei i el reglament, però què passa a la Generalitat? Que a la Generalitat, a la Secretaria de Mesures Penals, tenim tot un entramat de lleis circulars que modifiquen o que retarden la nostra actuació, perquè ho entenguis. Per exemple, un intern que te la munta, quan t'he dit que te la munta, és a dir, que t'està esperant a la cel·la, per exemple, amb els braços forrats de llençols i amb vidres a les mans, no precisament per rebre amb petonets, o sigui, per fer-te directament mal, doncs la Llei Orgànica General Penitenciària i el reglament diu que s'ha d'actuar com s'ha d'actuar, és a dir, que tu el reduiràs, el portaràs aïllat, etc. Molt bé, i com el reduiràs si té dos vidres a les mans? Però te diu que pots actuar de forma contundent, és a dir, que tu podràs utilitzar les porres, podràs utilitzar les manilles, podràs utilitzar els esprais d'acció adequada, que no volen que es posin en marxa, pots actuar de forma ràpida i efectiva. Què és el que passa amb les ordres circulars de la Generalitat? Doncs que d'entrada te diuen que has de practicar una desescalada verbal. És a dir, que tu abans d'actuar tens l'obligació d'actuar, és a dir, d'intentar reduir el nerviosisme de l'intern, que és una cosa que nosaltres hem practicat durant molt de temps i que serveix per a determinat tipus d'interns, perquè nosaltres ja els coneixem, però tu el que no pots és trigar temps en determinat tipus d'interns que no són... Vaja, que no et pot passar tot el dia intentant convèncer aquella persona de que deixi aquella arma que porta a les mans. És que n'hi ha interns que no són ni seran mai permeables a la rehabilitació i al tractament, perquè nosaltres quan ens trobem gent que està rebotada i està especialment nerviosa, ja quan nosaltres el primer que fem nosaltres és qui està nerviós? Home, fulanito, home, se mereix intentar, de reconduir la situació, però quan està un bucut, que és un intern molt famós, que és especialment agressiu, doncs amb el bucut tu no pots esperar, tu has d'actuar automàticament, de forma expeditiva, aïllar-lo i castigar-lo en la forma que preveu la llei i el reglament. Això passa des de fa uns anys o abans els funcionaris de presons tenien aquest principi d'autoritat? És a dir, això existia abans o... El principi d'autoritat, l'autoritat en principi la tenim. És a dir, si nosaltres donem una ordre s'ha de complir. Però no som agents de l'autoritat. Hi ha una diferència, com explicava el Modesto, en què, per exemple, si tu reps un cop, ell diu una hòstia. La responsabilitat que rep legal l'intern no és el que hauria de ser. Si tu a un policia al carrer li dones un cop, tindràs unes conseqüències penals. Bueno, a un mestre a la mateixa presó o a un metge. I respecte a lo que dèieu, la seguretat és molt important, la reinserció és molt important, però si no hi ha seguretat, si no hi ha un bon funcionament, com deia el Modesto, no es pot dur a terme la rehabilitació com Déu mana. I a més, a part d'aquesta seguretat pels treballadors de qualsevol àmbit, serveis mèdics, tractament, funcionaris, també hem de vetllar pels interns que volem portar aquest camí de reinserció, perquè moltes vegades també són agredits per altres
interns d'aquest tipus que parlen violent i que no tenen les conseqüències que han de tenir. I pel que deia també Modest, quan has d'entrar a una cel·la, sembla que entrem com a l'època romana. Entrem allà que algú s'ha de fer mal, ja siguin els funcionaris o l'intern. Per què? Perquè quan hi ha tensió, força, violència, has de contenir-ho d'una manera que al final et pots fer mal sí o sí. Jo ahir vaig anar al metge forense, als jutjats, per exemple, i perquè tinc la mà que se'm va torcer un dit. I va ser una reducció d'unitat? I em va agradar el cartell que vaig veure a la porta del metge, que ficava el metge forense és agent de l'autoritat mentre fa les seves funcions. I dic, i no ho podríem ser nosaltres també, que estem en situacions molt legislatives, molt normatives, amb gent que no saps per on et sortirà. Després nosaltres, a part de ser vigilants, diguéssim, també treballem com a psicòlegs, vull dir, orientem, no? Però quan no es pot, no es pot. I en aquest cas hauríem de mirar de tindre unes altres eines, per exemple, per no haver d'intervindre amb la força, perquè hi ha altres maneres de que no es faci mal ni l'intern ni nosaltres, no? Que són aquests sprays, de vegades, que a més s'ha demostrat que utilitzant aquest tipus d'esprays no passa res, redueix a la persona en qüestió i en cap de minuts pot recuperar-se plenament. Ara parlem també de la tipologia, és a dir, la tipologia d'interns, és a dir, la degradació. No sé si està prou ben utilitzada aquesta paraula, la degradació que heu patit els funcionaris i els centres penitenciaris en aquests últims anys, perquè si sortiu al carrer a queixar-vos és per alguna cosa. És a dir, això té a veure també amb la tipologia d'intern que en aquests últims anys també hi ha hagut, també arran de... És evident que també hi ha gent jove que s'ha incorporat, però als centres penitenciaris ja falta molt personal, i molt personal que està a prop de l'edat de la jubilació, també. Clar, depenent del tipus o la tipologia d'intern que hi ha, fer front a una situació complicada encara és molt més perillosa en aquest sentit. No sé si m'he explicat massa bé. Sí, són coses que les coses que tu has dit van paral·leles. Ha canviat la tipologia d'interns. Per exemple, ara... Ara anirem a escoltar el Jordi, que ens demanava pas, mirarem a veure si hem pogut millorar una miqueta el so ambient que hi havia. Ja sé que està en un lloc que no sé si es podrà, però ara venim de seguida. Sí, digues, que sentim molt soroll d'ambient. Sí. Bueno, m'ha preparat una mica més. Sí que m'agradaria fer un incís també en quan va començar tota la problemàtica aquesta. També podríem ficar el reglament penitenciari dels interns es divideixen en 3 graus de tractament. Per entendre's una mica, seria el 3è grau, que són els interns que surten al carrer, interns de centre obert o de centre penitenciari que van sortint a treballar, el 2è grau, que és l'ordinari, i els primers graus. Doncs el 2017 va sortir una circular que es va fer aquí a Catalunya que retallava de manera molt considerable la durada del primer grau de tractament. Que hi ha diferents organitzacions que venen aquest primer grau com a una sanció quan és mentida, una cosa és una sanció i una altra cosa és un primer grau de tractament, i què és el que han aconseguit amb això? Doncs des que va sortir aquesta circular, és el 2017, no està l'agafar l'estadística i mirar tot l'augment que hi ha hagut. Si tenies un intern que durant un any, 6 mesos, tenia que estar en un departament especial i més ben atès, amb més educadors, més psicòlegs, més personal de tractament, perquè és primer grau de tractament. Si s'ha de 6 mesos o un any, ara estan 45 dies, com a molt, perquè està encara més. Què és el que vol dir? Que els interns que són conflictius, no poden fer un incident fort cada any, Jordi, sí. Permet-me, és que no t'escoltem en absolut. Sentim el soroll ambient i no t'escoltem a tu. Amb la qual cosa hem de mirar de millorar aquest so, si no serà impossible mantenir una conversa, perquè tot el que intentes explicar és molt interessant, però sentim més el soroll de plats i la música que no pas la teva veu. Així que en uns instants mirarem de tornar connectant tu, aviam si és possible millorar la ubicació. Sí, estàvem parlant, que us estava preguntant el tema de la tipologia, etc. Una mica el que volia dir Jordi, aquí li envio una salutació, és que
resumint, que les conseqüències i les sancions que es donen a aquests interns des d'aquesta circular que ha dit ell, del 2017, no són en moltes ocasions les que haurien de ser. Ràpidament, o no amb el temps que hauria de ser necessari. Pots donar exemples? Aquests interns tornen als mòduls en vida ordinària més aviat del que hauria de ser després de greus alteracions de l'ordre. Per exemple, trencar una cel·la en tot, vidres, lavabo, agredir funcionaris, també demanem conduccions més ràpides d'aquests interns. Quan fan aquestes alteracions costa molt moure els interns i en el cas de Ponent, que treballem els tres, el problema és que tenim un tipus de població reclusa en Ponent molt desarraigada, familiarment, econòmicament, socialment. Aquí arriba tot el que no té, diguéssim, un arraigo familiar. I això és el que ha canviat, que deia Modesto, respecte una mica als interns. Jo, sobre aquesta qüestió, i això és en tot cas per a aquella gent que de vegades es pensa que els mitjans de comunicació o que hi ha gent que intenta fer demagògia respecte a algunes qüestions, vosaltres sou funcionaris de la presó de Lleida i sou els qui ho coneixeu i els qui ho sabeu, i quan expliqueu això és el que està. És a dir, el nombre de reclusos que no tenen família, que són nouvinguts, per no dir estrangers, etcètera. Desarraigats. Poden ser espanyols que no tenen situació estable. Estaríem parlant de quin tant per cent estaríem parlant? Molt alt. En el cas del centre penitenciari de Ponent, perquè te facis una idea, el 75% dels interns són estrangers. 75%? Sí, i dintre d'aquest 75% hi ha una minoria molt alta, que és sobretot del Magreb, i especialment marroquina, dintre després de lo que és la Unió Europea, especialment romanesos i búlgars. Però sobretot la minoria del Magreb és molt nombrosa. I dintre d'aquesta minoria està entrant un tipus d'interns que són els que abans eren menors no acompanyats i que ara han pujat d'edat, han passat dels 18 anys i a partir d'ara quan delinqueixen entraran en presó, perquè fins ara, fins que compleixen els 18 anys, són continguts en els centres de justícia juvenil, etc. Quan passen dels 18 anys, automàticament ingressen en els centres penitenciaris. I aquesta minoria està condicionant, jo diria que moltíssim, tots els centres penitenciaris de Catalunya en general, i el centre de Ponent en especial, perquè evidentment la població penitenciària que alberga el centre, que genera la província de Lleida, és minoritària. I això se completa amb tota aquella gent que no té arrels familiars. A partir d'aquí, evidentment, sobretot estrangers. I això, aquest tipus d'interns condiciona i condicionarà en el futur immediat, al curt i mig termini, moltíssim el funcionament dels centres penitenciaris catalans. I la seguretat dels mateixos. Estem parlant de possiblement que ingressaran als centres penitenciaris de Catalunya milers d'interns d'aquesta tipologia. Quants interns hi ha ara al centre penitenciari? Havies preguntat això, uns 600, exactament pot variar, perquè varia d'una setmana a l'altra amb els moviments, però 620 o 600, entre 620 i 650. Quanta gent hauria d'haver, quants interns hauria d'haver al centre penitenciari de Ponent? Que funcionés com ha de funcionar, perquè hi ha hagut casos que han estat al voltant de 1.000. Sí. La capacitat del centre penitenciari de Ponent per 620 interns està bé, no és massificació. Ara sí que està pujant lleugerament la població reclusa a nivell de tot Catalunya i suposo que això influirà o arribarà a tots els centres penitenciaris. Per capacitat és correcte. A partir d'aquí després intervenen altres factors, la necessitat de personal que hi és al centre penitenciari de Ponent i després el centre penitenciari de Ponent, que no és qualsevol centre. És el centre per excel·lència de Catalunya pel que fa al personal. Estem parlant d'una plantilla extraordinàriament envellida que no té sortides. No és que no tingui sortides, sinó és que a més aquí l'administració practica un incompliment sistemàtic i prolongat en el temps. Sistemàtic de la llei i dels acords que ells mateixos han signat. Perfectament que hi ha personal envellit que s'hauria de reposar i que s'hauria de posar més personal i incompleixen precisament aquesta qüestió, no? I precisament sent el centre més obsolet, diguéssim, per complir... Després parlarem del propi centre com a tal, és a dir, de les instal·lacions que també són importants. Donaré uns datos.
sent el centre més obsolet, som el centre amb més primers graus, normalment, de Catalunya. Ara mateix, ahir vaig preguntar, i penso que eren uns 27, em van dir. 27 primers graus a un mòdul d'ERT, de règim tancat, que no té les condicions adequades ni per treure patis, ni de vigilància, perquè és molt petit els que el coneixem, i s'han de barrejar, pots tindre més alteracions de l'ordre. Vull dir que, menys mal, que tenim uns professionals com la Copa d'un Pino, que es diu en castellà, perquè moltes d'aquestes agressions serien molt més alt el percentatge si no hi hagués professionals. Ja tenim unes instal·lacions obsoletes. Permeteu-me que recuperarem el Jordi, perquè crec que ha canviat d'ubicació, i aviam si el podem escoltar millor, perquè ara... Aviam, Jordi. Bones, a veure si ara és una mica millor. Molt millor. Endavant. Bueno, lo que comentaba una mica abans, si puc tornar al tema, era el tema de les classificacions en primer grau. Que els col·lectius venen a això del primer grau com una sanció quan és fals, que realment varia molt poquet el tema de que estigui en primer grau a un segon grau en el que són de pati i benefici, i al contrari, tenen més contacte amb els educadors, amb el personal de tractament, juristes, etcètera. Antigament, un primer grau podia durar de 6 mesos cap a un any. Ara dura 45 dies perquè estadísticament queda molt lleig tindre interns en primer grau. Ficar un símil en un hospital seria com voler treure la gent de l'hospital quan encara no està curada ni encarnada. Però el que passa és que provoca tot això, que cada vegada més diferents, experts que han tingut una baralla multitudinària molt fortes, que en molt poc temps poden estar molt amb la resta d'interns perjudicant amb aquests interns que realment estan intentant portar-ho bé i treure la seva condemna al davant, buscar una feina, uns salts laborals, etc. I clar, tot això acaba perjudicant a la resta d'interns. Molt bé. Modestio, no sé si volies afegir o volies dir alguna cosa. Tenim encara molts temes que posar sobre la taula, perquè clar, ara tenim convocades unes eleccions. Les vostres protestes varen començar abans d'aquesta convocatòria, perquè crec que la malaurada mort de la Núria es produeix abans que es convoquessin les eleccions, no? I continuaran les protestes. No, està clar. La propera ja està marcada per aquest dissabte, perquè farà un mes de la mort de la Núria al Centre Penitenciari de Tarragona, i després el que vingui darrere. A veure, en un país democràtic homologat, la consellera de Justícia i el secretari Amant Calderó haurien dimitit automàticament el mateix dia, perquè no és un fet aïllat, com diu la Núria, jugant amb les paraules, perquè hem sentit coses que són difícils d'acceptar i de mantenir la calma, perquè això d'un fet aïllat, dues mortes violentes, no són cel·les, són habitacions, tenia una conducta disruptiva. Escolta, senyora consellera, digui les coses com són. Va ser un assassinat. I no són habitacions, són cel·les, i no és una conducta disruptiva, és una conducta violenta, psicopàtica. Hem de dir les coses pel seu nom. I bueno, això ha de continuar, perquè és que aquí el que ens estem jugant, mira que no demanem ni diners, ni demanem torns diferents, ni demanem més temps lliure, ni més dies de vacances. Esteu demanant seguretat. Demanem només, única i exclusivament, seguretat. I això ens va en això la vida, i no és un fet aïllat, per molt que digui la consellera, o sigui, 1.149 incidents al 2023, dir que això és un fet aïllat és... Això quasi bé sortiria, no sé, cada dia hi ha un incident o altre, no? Bueno, el govern, lògicament, s'ha enrocat. Hi ha hagut una dimissió o ha hagut un cabeza de turco. Sí, han forçat una dimissió, podríem dir, no? El director de Mas Enric, però no s'assumeixen les responsabilitats que s'haurien d'assumir. Vull dir, com ha dit ell, en un país democràtic haurien dimitit. De fet, Armand Calderó, el director general, va dimitir el 2018, penso que va ser, perquè van morir 3 interns en una setmana, i va dimitir. I ha tornat a ser director general. Vull dir, la responsabilitat s'ha d'assumir i s'han de prendre les mesures perquè no torni a passar, perquè, com bé ha dit el meu company, és un intern amb uns trets psicopàtics molt clars. El seu delicte va ser l'assassinat d'una dona al carrer per la seva apego, o el que sigui, per la seva sensació o psicopatia de que era seva, i la va matar.
Llavors, ha tornat a passar el mateix dintre d'un centre penitenciari. I això és el que no pot passar. Que un delicte que has comès fora, t'entren dintre perquè no ho tornis a cometre, però et donen l'oportunitat que torni a passar. Perquè la pobra Núria treballava amb molta alegria reinsertant aquest intern i altres, ensenyant-los a cuinar, a tindre un ofici per quan sortiguessin al carrer. Sé que no la coneixia personalment, però m'han dit que era molt alegre, que estava... I no li pot passar això a una treballadora cuinera que està ensenyant als interns a treballar. Aquesta és la pregunta que ens han fet molts ciutadans en aquests últims dies, no? És a dir, qui gestiona les cuines dels centres penitenciaris? O qui hauria de gestionar les cuines dels centres penitenciaris? Perquè, clar, molta gent pensa, no, bueno, és que, a veure, determinat tipus de pres potser sí que pot anar a fer una feina i així ens estalviem diners, perquè, clar, aquesta és una altra pràctica molt habitual dels centres penitenciaris, no? Aprofitar els interns per fer coses per estalviar-nos diners, no? Però en un lloc on hi ha el que es podria considerar armes, una arma blanca, com són ganivets o altres estris que s'utilitzen per cuinar, això hauria d'estar més vigilat, més controlat. Aquí entrem en un altre món. En un altre món. A veure, abans d'aquest govern jo me'n recordo de parlar amb gent significativa i important d'Esquerra Republicana que parlava que s'havia d'acabar amb el funcionament actual del CIRE, que és una empresa que va absorbint tot i que... Què és el CIRE? El CIRE és el Centre d'Iniciatives per a la Reinserció, és una empresa de caràcter privat però sotmesa al dret públic, és a dir, que depèn del Departament de Justícia, que se dedica a buscar sortides, és a dir, feina als interns. I és un objectiu absolutament respectable i molt, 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 molt important. El que passa és que amb el pas del temps el CIRE el que ha fet és absorbir i privatitzar serveis importantíssims dels centres penitenciaris, principalment no, la pràctica totalitat de serveis, és a dir, bugaderia, forn, cuina, cafeteria dels funcionaris i economat central. Tot això està privatitzat. I jo me'n recordo, que és el que començava dient, que persones importants d'Esquerra Republicana van dir quan nosaltres entrem al govern, aquesta privatització tan salvatge hem d'acabar amb tot això, però automàticament. No és que hagin acabat, és que l'han fomentat. El CIRE és una empresa que és absolutament respectabilíssima, però s'ha de dedicar a lo seu, és a dir, a buscar feina als interns, és a dir, que els tallers ocupacionals i els tallers formatius estiguin funcionant a ple rendiment. Aquest és l'objectiu. I després deixa la resta de coses que ja al seu dia nosaltres, els funcionaris, les gestionaven amb un èxit notable. Perquè, per exemple, quan nosaltres, l'administració, el Departament de Justícia, els centres penitenciaris gestionaven la cuina, és a dir, tot el que és el menjar dels interns, ho feien amb un èxit notable. Perquè, per començar, agafaven productes de proximitat. Ara el menjar que t'arriba d'Argentina, de la Unió Sud-africana i vés a saber, i sempre de fora de Lleida. Nosaltres buscàvem el menjar de proximitat, però és que a un preu que era absolutament excepcional. Molt més competitiu. O sigui, d'un dia per l'altre, el menjar dels interns per dia intern costava 3,5 euros. D'un dia per l'altre el va agafar el CIRE i abans empreses de l'exterior, automàticament van passar a 11 euros. O sigui, és una despesa absolutament injustificable, perquè estem parlant de milers de dinars, de milers d'interns i parlem de molts milions d'euros. O sigui, s'ha de buscar una gestió perquè són diners que paguem entre tots nosaltres i això s'ha de vigilar molt, moltíssim. I algú trau un benefici d'aquesta situació. Sí, també em preguntava pel tema de les cuines. Com funciona? És a dir, el CIRE és el qui se'n fa càrrec de les cuines dels centres penitenciaris, en aquest cas també el de Lleida, perquè nosaltres estem a Lleida i parlem del de Lleida. Sí, en aquest cas el CIRE és el que es fa càrrec, té els seus treballadors que contracta, cuiners, responsables administratius, el que sigui, i després hi ha un cuiner normalment no, sempre, i després hi ha interns que van a treballar a la cuina, molt bé, normalment. Ajudar. Però per això
parlem. Però s'ha de saber quin perfil de persona. Ja és on anem, perquè ara han tret els interns que tenien delictes violents i de sang de les cuines de Ponent, de les cuines... Ho acabem de treure ara, no? Sí. Fa 2 dies. No, quan ha passat alguna cosa sempre prenem mesures, no? Sempre posem la tirita després de prendre mal. Però bueno, jo el que em centraria és en una cosa molt important. Tot i que hi ha hagut el cessament d'un director, ja ha dit que no hi ha hagut l'assumpció de responsabilitats, tampoc hem vist ningú, cap gest de dir, anem a millorar això, no? Tenim aprovat un increment de 407 places, penso, que està ja publicat al DOC, i aquí no surten places per cap lloc. Ni a Ponent, altres centres potser sí, però Ponent estem molt venuts. I això està aprovat pel DOC? Caps d'unitat, CAPs, vull dir, comandaments, funcionaris rasos... Què passa? Això ens donaria un empujón, no? Sí, una per poder... La gestió de recursos humans del Departament de Justícia és clarament millorable. Perquè el que entenc la gent és molt fàcil. Quan se generen vacants als centres penitenciaris o a qualsevol administració, n'hi ha 2 formes... Recursos humans de la presó. Els recursos humans a nivell del centre penitenciari és el gerent. El gerent, no? El director. Però després el que és oposicions i concursos és la Secretaria de Mesures Penals a través principalment de la Subdirecció General de Recursos Humans. Però el que anava a dir és que les vacants que se generen en caràcter general a l'administració i també a la presó se cobreixen de 2 maneres i que són 2 processos que són paral·lels. D'una banda, s'ofereixen aquestes vacants al personal que ja és de carrera, el que són concursos de trasllats, i d'altra banda, se treuen les oposicions corresponents en tot aquell personal que se necessita per reposar aquells efectius que han marxat per jubilació, per malaltia, el que sigui. Què passa? Doncs que, evidentment, ni els concursos ni les oposicions se fan. Perquè te facis una idea, el darrer concurs de trasllats de llocs base aquí a Catalunya és del 2016. O sigui, en el mateix període, la Secretaria d'Institucions Penitenciàries de la resta de l'Estat ha fet 10 concursos. 10 concursos, nosaltres un concurs. Un, no 9 o 10. Ells 10 concursos. I, evidentment, com se reposa aquesta falta de personal? Doncs en interins. O sigui, gent que arriba, quan ja la situació és límit, doncs agafen gent del carrer sense formació, vine a treballar demà, literalment, vine a treballar demà, que te donarem... Un centre penitenciari, no sé, costa molt d'entendre. Ara escoltarem també el Jordi, perquè el Jordi té ganes de dir... Se deu mossegar la llengua. Jo sé que a la distància, fer una videoconferència, jo cada vegada, si puc, les evito perquè és important estar a plató, perquè hi ha més discussió i no hi ha els problemes tècnics que t'ofereix una videoconferència. D'aquí que et demano disculpes, Jordi, per no connectar més, però deixem que s'expressi, que digui ell el que opina de tot el que estem parlant, perquè estem parlant de moltes coses i totes elles molt interessants d'aquí de Lleida. M'agradaria també afegir la incongruència que té l'administració en aquest sentit pels ciutadans. És cert que el que diuen que te truquen, que diuen demà comences i has de començar a treballar en una presó i moltes vegades igual acabes en una cabina i estàs tu completament sol. Persones que poden explicar com funciona una mica, però tampoc tindria que ser l'adequat. Però a sobre d'això, d'aquí 10 anys, quan hi torni a haver una altra oposició, aquesta persona aprovarà, tindrà que anar a Mollet a fer un curs teòric i pràctic, i al seu lloc entrarà un altre del carrer que tampoc haurà fet cap curser i tindrà que caracterar-se com aquesta altra persona abans. És a dir, quan portes 7 o 10 o... Jo, si no m'equivoco, ho vaig fer amb 7 anys, l'acadèmia. Que puc explicar, llavors. L'acadèmia ja pots estar una mica a dintre de l'entorn i ja coneixes si són incongruències que fan. Ja, molt bé. Albert, el que diu el Jordi està clar. O sigui, entra gent amb moltes ganes, s'ha de dir, amb bones actituds. Perquè hi ha gent que té ganes de treballar. Sí que ara s'estan donant un petit curs, però això no serveix. Vull dir, la realitat de dintre amb el curs, que a més venen amb les... No n'hi ha cap que marxi corrent després, quan entre? Alguns sí, jo conec diversos, i jo he parlat amb ells, i els he intentat animar que això ha de canviar, però no han volgut, perquè han tingut ja 2 o 3
ensurts, que si no estàs preparat o no estàs ja portes bregat molt de temps ja allí... I que entre gent molt vàlida, però que es necessita formació real. Això dignificaria també la nostra professió. Vull dir, és com que els dirigents aquí treballa qualsevol i no, aquí hem de ser professionals, ho som, i treballem des de la vigilància, ja ho he dit abans, ens coordinem en tractament, som tots companys amb els serveis mèdics i el que no pot ser que aquesta gent, el que estan fent, en comptes de treure places per promocionar, perquè entri gent preparada, el que fan és contractes d'1 o 2 mesos. Llavors van renovant i no treuen les places. Una mica el que passa amb les diferents administracions, amb sanitat o també amb altres sectors, però clar, aquí estem parlant d'un sector... S'estan queixant tots, d'unes complexitats molt més especials. Dos coses. Una, per una banda, tema tractaments i tema de persones que potser no haurien d'estar tancats en un centre penitenciari, sinó que haurien d'estar tancats en un psiquiàtric. I l'altre, tema instal·lacions. S'estava parlant de fer o bé una presó nova a Lleida o bé una rehabilitació total de l'actual centre. Els actuals dirigents a la paeria de Lleida estan buscant un terreny perquè ells aposten per treure-ho de la trama urbana, de posar-ho a prop d'una autovia i amb unes instal·lacions modernes, etc., o la pròpia Generalitat que no descartava una rehabilitació pels diners de diferència que hi ha entre una cosa i una altra. Anem amb aquesta qüestió. Anem amb el personal de tractament. Anem amb el personal de tractament. Què passa amb aquesta qüestió? Hi ha interns, presos, vaja, que haurien d'estar en un psiquiàtric i no en un centre penitenciari tancat? En total seguretat, perquè molts d'aquests interns tenen patologies psiquiàtriques que deformen o que desvirtuen molt el dia a dia dels centres penitenciaris. El personal de tractament als centres penitenciaris és capital i no sempre és respectat. Diré per què no és respectat. Quan l'administració pren decisions, per exemple, de progressions de grau, permisos de sortida, llibertats condicionals, etc., la llei preveu que aquestes decisions és l'òrgan capital és la Junta de Tractament, la que emet els informes perquè després decideix si els permisos o la llibertat condicional qui toqui, sigui la direcció general, sigui el jutge de vigilància, etc. El seu paper és capital de la Junta de Tractament. En condicions normals, la Junta de Tractament aquests informes els hauria d'emetre d'acord amb els informes que li passen els grups multidisciplinars. Perquè els grups multidisciplinars són aquell conjunt de treballadors que estan en el dia a dia en el frente de batalla que diríem. Els que entrevisten els interns, l'educador que està al peu del canó al pati, el psicòleg que està al peu del canó al pati, la treballadora social, el cap de mòdul, etc. I moltes vegades el que fa la Junta de Tractament és desvirtuar els informes que li passen els professionals. Per això aquí, evidentment, el personal de tractament no sempre és tingut en compte. Això d'una banda. I d'altra banda, el que són els diferents programes de tractament. Ho diuen el personal de tractament, és que el que més important a la presó és formació reglada obligatòria, primer. Segon lloc, un pla de formació professional, en segon lloc. I en tercer lloc, una activitat laboral i una realització de programes adients a cada intern. Però si tot això és substituït per cursos que són una espècie de convallar quan el para i pensa, crec en tu, que són més propis d'un, no sé, d'exercicis espirituals en un cap de setmana, doncs passa el que passa. Jo estic al·lucinant avui, ja us ho dic de veritat. És a dir, tot això, clar... Jo crec que els nostres espectadors també estaran al·lucinant del que... Què es busca amb això? Del que és un centre penitenciari en aquests moments, no sé. I què es busca amb això, no? Amb aquests tipus, es busca estadístiques. Ja ho va dir la senyora Usabar, que estadísticament estem millorant. Mentida. No estem millorant ni estadísticament, potser en les seves estadístiques que es fan, però la realitat és la realitat. I la realitat diu que els increments de les agressions, que la inseguretat cada dia és pitjor, que el personal estem en un dèficit
però molt greu, si no es convoquen, de tractament, de funcionaris, de serveis mèdics. I el que has comentat, Santi, perdona, del tema de les psicopaties, lògicament es necessiten unitats psiquiàtriques. No pots tindre a gent que està amb unes alteracions cognitives i psicopàtiques barrejats amb els demés. Però és que els de més intens també ho pateixen. No, clar, perquè és que aleshores tot això té una implicació directa quan aquesta persona pateix un brot del que sigui, no? Perquè ho pot patir un altre pres, ho pot patir un funcionari, ho pot patir ell mateix, ho pot patir qualsevol persona. I per això aniria molt bé crear un centre a Catalunya on poguessin anar aquesta gent per ser tractats degudament. I també un per a primers graus. Vull dir, i els altres anirien de manera més normalitzada, els altres centres. Ajudaria molt a descarregar aquestes coses. Això volia preguntar. Tot això ajudaria a pacificar, si es pot utilitzar aquesta paraula, al centre penitenciari, que no hi hagués tanta violència. Una cosa, Modest, 10 segons. Tu imagina't que ets un intern, no? I tu portes una vida penitenciària tranquil·la, vols sortir i tal, i et fiquen a la cel·la a un d'aquestos. Ja ha passat que un intern ha matat un altre dintre d'una cel·la ponent en els últims anys 2 vegades, per la nit. Això potser no ha sortit com a notícia. Que estàs dormint i que de repente... Sí, l'han matat. El company per al matí ha arribat a veure la cel·la i s'ha trobat el cadàver allà. La veritat és que fas ahir una miqueta. Modesto, hem acomiadat el Jordi Uceda perquè ell mateix ha penjat. Suposo que deu tindre moltes dificultats per poder mantenir aquesta comunicació. Li agraïm en tot cas l'esforç que ha fet. Nosaltres també ho hem intentat, els companys de realització han fet tot el que han pogut, però ha estat impossible. Ens hagués agradat més que s'hagués pogut escoltar millor, que l'haguéssim pogut tindre aquí a plató, però l'esforç que ha fet des de Madrid li agraïm moltíssim. Modesto, que volies dir alguna cosa sobre això? Perquè si no parlarem ja per anar acabant. No voldria donar una imatge de... Hem de ser justos. Estem parlant d'un percentatge d'interns que és mínim. Estem parlant d'un 5% d'interns. Els mínims són els que fan soroll. Per això aquesta separació aniria molt bé. Evidentment, estem parlant d'un percentatge mínim d'interns que alteren l'ordre dels demés. Alteren molt i distorsionen molt la vida dels centres penitenciaris. No voldríem donar l'opinió que és general ni molt menys. O sigui, el comportament com a norma general de la pràctica totalitat d'interns és supercorrecte, però aquest 5% distorsiona moltíssim, no són premiables al tractament i en conseqüència s'ha d'actuar amb ells de forma expeditiva. És a dir, si aquests interns, aquests presos rebessin un altre tipus de tractament d'una manera més aïllada amb un altre, que no es poguessin barrejar amb la resta d'interns, segurament hi hauria més pau a la presó de Lleida? En total seguretat, perquè és que si no estarien negant el tractament al que haurien de tenir accés de forma legítima la majoria d'interns que se comporten correctament. Es tracta d'això. Evidentment, la política del departament no ajuda gaire, perquè aquesta política buenista, quan tu me demanaves exemples, un intern que la munta, o sigui, la consigna de les direccions dels centres és que sigui visitat de forma immediata pel personal de tractament. Home, si tu la muntes i automàticament venen a veure't, dius, hosti, l'he de muntar perquè venen a veure'm. Aleshores, no funciona d'aquesta manera. Tu has d'anar a veure aquell intern que s'ho mereix, que treballa cada dia, que s'integra, que està permeable a la rehabilitació. Tenim 5 minuts i m'agradaria anar per feina perquè si no ens el menjarem. Què volies dir? No, que a part ràpid el que hem dit de ser autoritat, agents de l'autoritat, d'increment de plantilla, també m'agradaria dir que estem treballant des de fa molt temps per la jubilació anticipada, perquè clar, sobretot aquí a Ponent hi ha un envelliment de la plantilla i clar, tu portes 30 i pico d'anys treballant als patis amb els interns, sent un gran professional, però arriba un moment que això provoca un desgast psicològic, físic, que tu no pots estar amb 62 anys gestionant determinades situacions. Exactament. Pel que fa a la presó, l'edifici, vosaltres penseu que es pot rehabilitar aquest edifici o que el millor seria fer un edifici completament nou ja amb les formes de construcció que es fan avui en dia, amb totes les millores que es van implementant a mesura que es fan centres d'aquestes característiques? Està clar que crear una presó nova seria una bona idea, però quan pot trigar en construir-se una presó? 10 anys?
5 anys. En aquests 5 anys... Dependrà de la voluntat política. Que ho facin, no em sembla malament, però durant que es construeixi necessitem solucions, solucions immediates. No, és que no té res a veure una cosa amb una altra. Perquè no em sembla malament. Això sí, pensem que hauria d'estar dintre del terme municipal de Lleida pels treballadors, pels familiars dels interns, perquè tenim l'hospital a prop, perquè tenim els jutjats a prop, però el que hi ha ara és el que tenim, i el que tenim s'ha de solucionar. I tenim mòduls molt importants, mòdul 6, mòdul 5, que no tenen ni càmeres a les galeries, que ja van agredir a un company nostre, l'Irra, que és del vostre sindicat, i que no es va poder veure les imatges del que va passar, i quasi perd l'ull. Terrible. La presó de Ponent s'ha de tancar. Objectivament s'ha de tancar. A mi, pel que me comenten els que saben més que jo, els tècnics i arquitectes i demés, no és els requisits. Evidentment, el que s'ha de fer és un pla, o sigui, un pla de tancament que sigui progressiu o com sigui, però s'ha de tancar i obrir un de nou, perquè és que arquitectònicament la presó de Ponent no té solució, perquè necessitaria una revisió però del 100% dels mòduls i del 100% de les unitats i dels espais. Això és una despesa que no conduiria enlloc. És la model actual. Sí, de fet hi ha gent que la compara. Però mentrestant es podien ficar solucions que milloressin la situació. Vull dir, perquè de que es construeixi passaran moltes coses. Això no significa que s'hagi de posar càmeres, que s'hagi de reposar el personal, que s'hagi de reposar el material. Un exemple claríssim. Vaig a un búnquer amb una companya i feia una pudor que no es podia estar perquè hi havien mort unes rates darrere de la paret i no es podia estar 8 hores amb aquell olor, amb aquella pudor va estar la meva companya. I jo vaig entrar i vaig dir, hòstia, no sé com aguantes. Companya, i els interns també, a la vegada, perquè és evident també que qui ho pateix és tots els que allí esteu. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Avui ens han acompanyat els funcionaris de la presó de Lleida. Hem parlat de la manifestació que hi ha hagut a Madrid, que ha estat multitudinària. Avui han estat aquí, però hi tornaran a estar, perquè continuem parlant d'aquesta qüestió, perquè no pot ser que treballin i estiguin amb les situacions que avui han vingut aquí i ens han exposat i han denunciat. Així que ens emplacem per més endavant per aviam si hi ha respostes, si hi ha reacció per part de la Conselleria, de la Generalitat. Estem en un moment d'impàs, però veurem com desemboca tot plegat i estarem aquí per explicar-ho i per això us ho convidarem. Moltes gràcies al Modesto Berciano del sindicat CESIF i també a l'Adel Martín, secretari de la secció sindical d'UGT del Centre Penitenciari. Moltíssimes gràcies a vosaltres. A vostès, gràcies un dia més per la seva atenció i demà hi tornem a la mateixa hora. Que descansin, bona nit i fins demà.